A la Facultat de Ciències de la Comunicació no només volem formar estudiants a nivell tècnic, sinó que el que pretenem és formar futurs comunicadors audiovisuals, ja sigui a través de la ràdio, de la televisió, del cinema o qualsevol altre mitjà o producte audiovisual que siguin capaços de crear bones històries, de crear narracions, de construir productes amb molta creativitat i tenir una visió àmplia del sector audiovisual tant a nivell empresarial com a nivell artístic. Sabem com han sigut els mitjans fins ara, però no sabem com seran demà. Sabem com ha sigut la televisió i la ràdio, en què ha consistit el cinema, fins i tot el món de la música, però no sabem com seran en els pròxims anys. Practicamos el inglés y trabajamos en equipos más o menos reducidos. Hacemos muchísimas prácticas, por ejemplo, en primero hicimos un videoclip, en segundo hicimos un programa de televisión y ahora acabamos de rodar el capítulo íntegro de una serie. Volem formar professionals amb una visió integral de la comunicació, periodistes que participin de la construcció, l'edició, l'anàlisi i la difusió de la notícia en qualsevol plataforma y suport. Los profesores, con quien tienes un trato personalizado, están siempre ahí para ayudarte en lo que necesites. En el món de la publicitat i les relacions públiques és molt important la creativitat i l'entusiasme, però a la UIC he pres la importància també d'aprendre a liderar equips, de gestionar campanyes des d'un punt de vista més estratègic. Som conscients de la importància de la comunicació al segle XXI i en som conscients principalment perquè estem en contacte permanent tant amb empreses com amb institucions i sabem del problema que tenen entre el que realment són i el que els altres creuen que són. I és aquest forat, és aquest decalatge, el que a través de la comunicació intentem resoldre.